Què? És d'aquestes persones que t'avorreixes de les històries d'amor, pel·lícules llargues, drama, i res no t'entretén. I d'ahir vine jo que tens la solució. Bon dia, jo som en Martí Riera i avui te venc a recomanar una sèrie boníssima. Un clàssic de sumo, allà on els episodis són molt dinàmics i les temporades molt llargues. Així no podràs acabar aviat. Sí, t'estic xerrant de Plats Bruts. La trama se centra en la vida de dues persones amb estils completament oposats, però units pel pis allà on resideixen. Estic xerrant de López, un locutor de ràdio que es caracteritza per la seva actitud pessimista i hipocondriaca, i el seu company de pis, David, que prové de la burgesia alta de Barcelona i està estudiant per ser actor a l'Institut del Teatre. És extremadament energètic i inquiet. Hi ha altres personatges que complementen la història i fan que els conflictes encara siguin més divertits. Sí, ja ho saps, jo si fos tu no m'ho pensaria. Au, adeu.